Ara, ara. Però t'has de bellugar la pantalla i no cal que te tossis tu. Ah, clar. A veure, com s'acostava? Per aquí? Sí, el que passa que hi ha diverses... N'hi ha un que és com un macro i és una passada. No el tens posat. Ah, oh, mira, pues sí, que es veu. Espera't, que he de trobar els globus grans, això. Estan més a l'esquerra. Ai, a la teva dreta. Aquí n'hi ha un. Aquí. Això amb el trípode. Joder, anda que no es mou, eh? Veu superbé. No, no es veu tan bé. Perquè es belluga molt. Hauries de posar el trípode. Amb el trípode sí que te posiciones. Això com és? Sí, per... No, ja estàs afiatada. Joder. Fos alguna? Tiene ganas. És difícil, això. Molt, ja t'ho dic jo. Aquest maco, perquè si no el saps, però... Van haciendo así. Mira, a ver. Van haciendo así. Están. ¿Por qué estás grabando? Me gusta aquí está. Aquí. Perdón, perdón. Pues que. A ver, sí, sí. Collons. Juan, dentro de la bolsa hay un tipo de petitó. Posa'l. Que va, no es veu res aquí. No et pots veure més. No. A mi com es mouen? Oh, que és difícil. I això que... Enviaràs a la PM? És que s'apropa tant.